del Raval de Montserrat i des de la Ràdio Municipal de Terrassa i Canal Terrassa, així com també la nostra web, el terrassadigital.cat. Continuem en aquesta Diada de Sant Jordi amb aquesta programació especial que els estem oferint des de pràcticament primera hora del matí. Els nostres companys de la ràdio, a primera hora, amb en Francesc Novell, a les 9 del matí puntual, com sempre. Després ha vingut el torn del nostre company, l'Oriol Carreras, aquí en directe al Raval, al mateix punt on jo em trobo, amb un especial per televisió i per ràdio. I ara ens queden per endavant, quan són justament les 6 de la tarda, dues hores de directe, dues hores de captar tots els sentiments, totes les sensacions d'una jornada tan fantàstica i, a més, d'altra banda, la climatologia ho ha permès així, com dèiem, una jornada tan fantàstica com és la de Sant Jordi. Per tant, des de la Ràdio Municipal de Terrassa, des de Canal Terrassa Vallès, els hi donem la benvinguda a tots i totes. Però ara es preguntaran què passarà al llarg de les dues properes hores. Doncs moltes coses. Parlarem amb els veritables protagonistes, autors de llibres. Parlarem amb membres de cultura popular que en breu, al finalitzar el vespre, la tarda, ens oferiran a la plaça Vella diverses actuacions. Em refereixo als bastoners, als castellers, als minyons. I atenció, perquè és clar, no hi ha mai un Sant Jordi sense una rosa i sense un llibre. I per tant, regalarem llibres, regalarem roses i regalarem o farem un sorteig, més ben dit, d'un cap de setmana. Ja es poden aturar tots els que estan caminant, perquè el que diré ara, ho repetiré les vegades que faci falta, però és important. Qui vol participar al sorteig d'un cap de setmana amb sopar, dormir, esmorzar, sessió d'espa a l'hotel La Mola per a dues persones, doncs no cal que m'aixequin el dit, sinó que omplin unes butlletes que una de les nostres hosteses fantàstiques, com és l'Anna, que està per aquí, repartirà i, per tant, en aquesta fantàstica regadora que tenim aquí davant de color gris, introdueixen la butlleta. Per tant, gràcies a DoubleTree by Hilton Hotel i Conference Center La Mola per regalar-nos a tots i totes aquesta oportunitat. Això sí, només hi haurà un afortunat, però vaja, déu-n'hi-do quin regal. Això d'una banda. D'una altra banda, com dèiem, intentarem passar una bona estona al llarg d'aquestes dues properes hores a la Ràdio Municipal 95.2 de la FM, tots sintonitzant la 95.2 de la FM, alhora que també Canal Terrassa Vallès, que des d'aquí els saludem amb aquesta càmera fantàstica que tenim aquí davant. Però demano la col·laboració, com qui no vol la cosa ja d'entrada, de tots i totes, de tots vosaltres, sobretot aquells amants de les noves tecnologies, de les xarxes socials. Podeu captar qualsevol imatge, podeu enviar qualsevol missatge, Twitter, Instagram, això sí, amb el hashtag Sant Jordi Terrassa. Hem de fer que sigui trending topic del món mundial el hashtag Sant Jordi Terrassa. I un d'ells tindrà premi. Això sí, podran veure totes aquestes imatges, o gairebé totes, a l'informatiu de Canal Terrassa del vespre a les 8, justament, que faran un recordatori, una recopilació i un resum de totes aquelles petjades instantànies i comentaris que ens hàgiu deixat a través, com dèiem, de les xarxes socials. Però sobretot, hashtag Sant Jordi Terrassa, ho repetiré, i els que em facin molt cas, algun que altre premi tindran. Dit això, però, jo crec que és el moment de començar, d'entrada a presentar els que no us veuen però que també hi són, en Jordi Rueda i l'Eva González de les Vies de So, Vences Matarín aquí davant mateix, custodiat per el Raül i la Berta, Anna Pérez i la Marina, que també l'he vista per aquí, també els tenim, Marta Gil a la producció i el David Mercet, que també ens recolza. Per tant, aquest és l'equip de Canal Terrassa Vallès i la Ràdio Municipal de Terrassa. Ho tenim ja tot a punt. M'han posat el rellotge al dia. A l'hora, doncs va, que vull saber exactament, per veure que és directe, directíssim, gràcies Albert. Les 6 i 4 minuts, ara sí, tots des d'aquí el Raval a punt, amb energia, amb ganes, amb il·lusió de passar un bon Sant Jordi amb la Ràdio Municipal i Canal Terrassa. Doncs vinga, a les 6 i 4 minuts, comencem l'especial Sant Jordi. Doncs ara sí, ja començo a estar molt ben acompanyada, ho estaré al llarg de les dues properes hores, persones que passaran per aquesta taula per explicar-nos moltes coses. I és clar, amb un dia de Sant Jordi, amb un sol radiant, i d'entrada deixeu-me ja que us tutegi, i segon, que digui que és espaterrant aquest sol, que és fantàstic. Hem dinat a gust, però també hi ha ganona,
hi ha ganes de cuinar, hi ha ganes després al vespre, quan acabi la jornada, d'arribar a casa, de fer un bon tast de vi. Doncs bé, ho tenim fàcil, perquè, i atenció perquè hi ha premi d'aquesta entrevista, sí, hi ha premi. Dèiem que ho tenim fàcil perquè just al costat de les nostres instal·lacions, al carrer Colom, més concretament a Colom 78, allà hi tenim Yumi. Molts de vosaltres direu, Yumi em sona, d'altres direu, i qui són? Doncs ara ho presentem amb el seu màxim representant i responsable, que també ha volgut estar avui aquí amb nosaltres per celebrar el Sant Jordi amb tots els ciutadans, Joan Sáez, des de Yumi. Bona tarda. Bona tarda. Com anem? Bé, aquí, tota una novetat, venim Sant Jordi per aquí al centre. Què et sembla? L'ambient és fantàstic. Autèntic festiu. Les ganes hi són. Exacte, les ganes. I la pregunta obligada i que faré al llarg de tota la tarda és, ja t'han regalat algun llibre o alguna rosa? Bueno, a mi encara no, però jo tampoc, sí que ja he regalat. Jo he regalat roses. Tu ja has regalat? Sí. Aquest és dels que m'agraden a mi. I especials. Xocolata. Ah, i en regalarem un altre. És que jo anava per aquí, perquè sempre hi ha un doble sentit amb allò que dic jo. Perquè no ben sol, ara explicarem què és aquesta delicatessen que tinc aquí sobre, que serà per algú de vosaltres, però d'entrada presentem Yumi. Sí. Què és Yumi? Carrer Colom 78, per cert, què és? Yumi és un espai en el que tenim un raconet de botiga, que comercialitzem especialitats com els vins de Jerez, que és una cosa una mica especial de la zona. Sí. Unes xocolates també especial, de molt alta gamma, de qualitat, com és la marca Valrhona, que és reconeguda al món sencer. I assessorament particular meu en coses de pastisseria i cuina. Clar, és que jo cada vegada que passo per allà davant, que és cada dia perquè treballo al costat, veig una oloreta i unes coses a l'aparador i unes ganes d'entrar, i a vegades entro a saludar el Joan, però feu tallers. I també aquesta innovació que s'està posant molt de moda de maridar una mica el que és el vi amb la xocolata i la xocolata amb el vi. Exacte, perquè és el que diem, el xocolata i el vi va molt de la mà. A vegades són estrany que la gent li dius, què és això, menjar xocolata i beure vi? Allà hi ha un senyor que ho ha dit, guapa, xocolata i vi. Doncs sí, pues xocolata i vi. Funcionen molt bé, perquè així com hi ha xocolates que tenen un percentatge molt alt de cacau, hi ha vins que són un percentatge de taninos molt alt i llavors el lliguem. El lliguem. El lliguem. S'enamoren, que és Sant Jordi. Vi, xocolata, enamorats. Bravo. Sí. La xocolata s'enamora i com diem, xocolata és un plaer, el vi és un plaer beure una copeta de vi. Oh, i tant, jo, vaja, ara perquè no queda bé aquí en directe i treballant, però ja brindarem. Sí. Per tant, maridatge, tallers, assessorament, jo estic segura, convençuda, que si ara féssim una enquesta, tota aquesta gent d'aquí, els agrada cuinar, els agrada tastar, tenen bon paladar i tot això ho oferiu perquè feu tallers específics per grans, per petits, per tots. Per exemple, ara aquests dies de Setmana Santa vam fer el taller de la Mona amb els nens. Clar. I van estar els nens, van disfrutar d'allò ben valent. Fem la seva mona en tarta i en xocolata. Ai, que bona la mona, ja no ens en recordem, i això ara fa res, 4 dies. Sí. Però a banda de la mona, quan hi ha panellets per castanyada també els fem, quan hi ha absolutament de tot també. Per tot. Tot el que és les diades intento és apropar la gent de casa per poder fer tot el que es pugui fer. Mariona. Ai. Oi que em permets un moment? Oi tant. Estem en directe, estem fent un programa, som la Ràdio Municipal de Terrassa. Sí. Et sembla que fem una informació de servei? Home, i tant. Mira, tenim aquí amb nosaltres el Pol Vicent Algaba, un nen de 6 anys que s'ha perdut però està aquí ben custodiat, el Pol. Aquí a l'Ajuntament amb la Policia Municipal. Si algú dels seus pares ens assenten per aquí al Raval de Montserrat, hi ha el nen que es diu Pol Vicent Algaba, de 6 anys. Que no pateixin, que està aquí a l'Ajuntament. Que vinguin cap aquí a l'Ajuntament, ja està, solucionat. Ja l'hem localitzat, vinga, va, un petit ensurt, però que ja està solventat. Gràcies, David. Com dèiem, ara sí que podran brindar amb xocolata, però després d'aquest ensurt de perdre la criatura, però vaja, Terrassa és prou gran, però alhora prou petita com per solventar, com dèiem, aquests petits incidents. Dèiem, doncs, el que faci falta i més. Per tant, Yumi, la marca que ens ha de quedar clara. I deixa-m'ho de lletrejar. Yumi. Preneu nota tots plegats del que dic perquè llavors hi ha premi, Yumi. Al carrer Colom 78. I tenen blogspot, clar, evidentment. yumitaller.blogspot.com. Exacte. Allà us hi trobarem. Allà. Sempre estarem a disposició de qui vulgui venir i informar-se o voler fer alguna cosa amb nosaltres, sempre. Val la pena, entreu i veniu, no us faci mandra anar al carrer Colom 78, per favor, a Yumi, Yumi.
Què ens has portat per regalar? Perquè això som algú de vosaltres s'ho emportarà a casa. Què ens has portat, Joan? He portat una ampolla de vi, d'aquestes que diuen del grup González Díaz, sí, que es diu La Finca Moncloa, que és un vi tint. Molt bé. Amb una anyada de 12 anys, que ve en barrica americana i anglesa. Oh, Finca Moncloa, Bueno, hem portat un vi bo. Per maridar-lo amb una xocolata bona, com és una de la Casa Valrhona, que es diu Guanajá, que és la reineta d'ells, d'un 70% de cacau. Oh, que bo. I a la vegada l'acompanyarem amb una petita rosa de xocolata. Però aquesta rosa és un bombó. Ah! Està farcida per dintre, amb una ganache de xocolata blanca de crema catalana. Jo no sóc capaç de repetir-ho, de menjar-m'ho sí, però de repetir-ho no. Per tant, gràcies a Llum i Taller, al carrer Colom 78, ara hi haurà algú afortunat que s'emportarà, com dèiem, aquest Finca Moncloa, aquest vi deliciós, sí, amb la xocolata Valrhona i aquesta rosa fantàstica amb sorpresa al seu interior per qui se la mengi. Autèntic plaer serà. El plaer ha estat meu tenir-te aquí, Joan. Ja saps que t'apreciem, t'estimem, que som veïns, del carrer Colom i que et desitgem, evidentment, un bon Sant Jordi i ens continuarem veient i explicant els teus tallers. I tant, però ja estarem sempre. Gràcies, compartint. I que vagi molt bé. Una abraçada ben forta. Gràcies a vosaltres. Hem parlat amb el Joan Sáez perquè, com dèiem, ens portava des de Llumi, recordeu, YUMMY, carrer Colom 78. Ara regalarem, sortejarem aquesta fantàstica... Ara no, d'aquí una estoneta, no us impacienteu. Aquest fantàstic regal. Recordar també que aquí no estem sols, que ens acompanyen molt atrezzo i moltes persones. Volem agrair aquest cotxe motoritzat que tenim aquí, fantàstic, de Hyundai, un cotxe que després el descobrirem, que també té sorpreses. També volem agrair a Arbert, el fantàstic atrezzo floral, al carrer Cardaire número 11, que ens ha preparat per la diada d'avui. La casa del llibre, el cau ple de lletres, el nostre cau ple de lletres, que ens ha regalat tots aquests llibres, i no són per mi, i mireu que m'agrada llegir, sinó que són per tots vosaltres. Per tant, des d'aquí, també l'agraïment. I on seure millor que una bona cadira d'Espai Cid, que és on més m'agrada seure, i que ens han portat, com dèiem, aquest atrezzo fantàstic. També agrair al Joan, que ara ha marxat de Llumi, i al DoubleTree by Hilton Hotel i Conference Center La Mola, que tenim aquest sorteig. Recordeu, sortegem, i ho diré cridant si convé, una nit d'hotel per dues persones amb sopar, amb esmorzar, amb circuit d'espa a l'hotel La Mola. Ompliu butlletes i poseu-les aquí en aquesta regadora perquè a la part final del programa, a les 8 menys 10, amb un mestre de cerimònies excepcional, farem el sorteig. A tot això, dir-vos que us volem demanar la vostra col·laboració, que volem que participeu amb nosaltres, amb Canal Terrassa Vallès, amb la Ràdio Municipal, i com que, podem dir-ho així, estem a la moda, doncs si pengeu qualsevol instantània o feu qualsevol comentari al Twitter, al Facebook o a l'Instagram, poseu hashtag Sant Jordi Terrassa i tots contents i així sabrem què passa a la nostra ciutat. Dit això, fem una pausa i tornem amb Cultura Popular. Si vols conèixer les notícies més destacades i en profunditat de Terrassa i comarca en català, des d'una perspectiva diferent, gaudir de la informació cultural i esportiva, reflexionar pels diferents punts de vista amb la contra, estar al dia en innovació, modes i tendències d'actualitat. NewTi és tot el que necessites. NewTi, el noticiari en paper de Terrassa i comarca. Cada dilluns i cada divendres, NewTi. El noticiari en paper i en català de Terrassa i comarca. Aquest abril, Funerària de Terrassa organitza el 12è cicle cinematogràfic El cinema i la mort, al Cinema Catalunya. Dimarts, 29 d'abril, projecció de la pel·lícula Con amor, Liza, de Todd Loiso. Sessió doble a les 7 de la tarda i a les 10 de la nit. En aquesta edició es cobrarà 1 euro per entrada, que es destinarà al Rebost. Reculli la seva al Cinema Catalunya, de dimecres a diumenge, de 6 de la tarda a 12 de la nit. Organitza Funerària Municipal de Terrassa. Temporada de jazz a la nova Jazz Cava. Figures nacionals i internacionals a la temporada de jazz de Terrassa.
Dijous 24, a les 10 de la nit, jam session gratuïta amb Oriol Vallès Group Crusaders. Divendres 25, a 11:15 de la nit, jazz amb Toni Solà Quartet. I dissabte 26, a 11:15 de la nit, R&B i música negra amb Diego Estival 2014. Marina Babyface and the Beat Roots. Brighton 64 i The Murphys. Vine a la nova Jazz Cava. Viuràs el millor jazz en viu. Tota la informació a internet. www.jazzterrassa.org. Nou 5.2 Ràdio. La Municipal de Terrassa. Les 6 i 16 minuts. Continuem en directe des del Raval de Montserrat en aquest especial que us oferim des de la Ràdio Municipal de Terrassa i Canal Terrassa Vallès. No pot haver-hi una jornada com la de Sant Jordi, la Diada, sense la cultura popular, perquè la literatura, les roses, les sensacions també són cultura, però també ho és la nostra cultura popular, el tret distintiu de la nostra ciutat. Doncs bé, atenció, perquè és que avui no plegareu d'aquí, no sortireu, no arribareu a casa fins tard, perquè tenim molta cultura popular als carrers, de la mà de molts protagonistes que ara anirem presentant. D'una banda, atenció, perquè res, en 10 minutets ja comença una de les primeres trobades dels nostres grans i estimadíssims bastoners de Terrassa. Què ens proposen? Què faran? Què ballaran? Què picaran? Doncs ens ho explica la sots cap de colla, la Teresa García. Teresa, bona tarda. Hola, bona tarda. Benvinguda en aquest especial Sant Jordi. Moltes gràcies. I escalfant bastoners perquè, i bastons perquè aviat la feu grossa i fareu sonar a mig Terrassa. Sí, de fet, farem sonar a mig Terrassa, ens estem concentrant a la Torre del Palau. Bravo, tots cap allà. Tots cap allà. Allà estem concentrant els grups dels més xics, els petits, els mitjans, els grups de grans i els joves, que estem, bueno, que abans ha de guarnir i així, perquè a 6:45 intentar estar tots a punts per poder arribar a la plaça Vella tot ballant el Virolet Sant Pere. Per tant, els que ens seguiu des de Canal Terrassa i us miro vosaltres i teniu ganes de caminar tots cap aquí, Raval, plaça Vella, la Torre Palau, per seguir la cultura popular i a nosaltres. Els que ara estigueu ben aposentats al sofà de casa, continueu mirant Canal Terrassa, que paga la pena. Per tant, avui la fareu grossa, la fareu sonar, però escalfareu motors perquè diumenge és la gran festa vostra. Clar, és la nostra gran festa perquè avui, dia de Sant Jordi, fa 33 anys que vam ballar per primer cop a la plaça Vella, amb la qual diumenge celebrem el nostre 33è aniversari. Avui fa 33 anys que vau fer el primer ball, bastoners? Sí, 33. Uau, jo crec que això es mereix. Qui vulgui aplaudir en qualsevol moment o fer alguna cosa ho pot fer-ho, eh? Aquí, gràcies, Cesc, ara després t'aplaudiran a tu. Per tant, 33 anys bastoners, com dèiem, aquest diumenge. Què heu preparat per la gran festa de la colla? Doncs per la ballada de diumenge hem convidat a la nostra Diada, a la colla de bastoners d'Esplugues de Llobregat, que en som els seus padrins. Olé. A la colla del barri de Sant Pere de Terrassa, que també som els seus padrins. La colla de Sabadell i una colla de nova creació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Per tant, dels veterans als jove creació, no? Els més joves, sí, a de darrera creació. Ai, que bé. És una colla que encara no s'ha fet a l'acte de padrinatge, que el farem ara al mes de maig. Per tant, colles convidades, molta gresca, molt color, molt soroll i una gran festa a la nostra ciutat. I una gran festa amb molta diversitat, això que deies de colors, perquè cada colla s'identifica amb el propi, la nostra, el vermell, que és intens, de Terrassa, sí. I la resta doncs amb verd, amb groc, amb d'altres colors, liles. També els colors de Sant Jordi, eh? I els també colors de festa. Clar, colors de festa. Com dèiem, doncs, recordeu tots plegats, el punt de trobada de diumenge, allò per citar ja la gent, aneu agafant agendes, tots plegats. El punt de trobada de diumenge és a la porta de l'Escola Pia, que a les 11 sortirà la cercavila que recorrerà els carrers de la ciutat. Sant Domènec, la Rulla, carrer de l'Església, i una gran ballada final de totes les colles, per separat i conjunta, a la plaça Vella.
Per tant, diumenge, com dèiem, 33è aniversari, Diada de la Colla de Bastoners de Terrassa, i ara, res, en 10 minuts, a la Torre del Palau, escalfant i picant. Comença la gresca. T'haig de preguntar, això és gairebé pregunta obligada, t'han regalat ja algun llibre, n'has regalat algun títol per recomanar, definitiva, va. A veure, he comprat Entre dos focs, de 1713 a 1714, per regalar. I després n'he comprat un així de contes infantils, perquè és la meva feina, i me l'he comprat com per tenir-lo de casa, de biblioteca. Jo també sóc de les que m'autoregalo llibres. Doncs Teresa Garcia, sots cap de colla dels Bastoners de Terrassa, gràcies. Que vagi molt bé aquesta diada. Felicitacions pel 33è aniversari. I ens veiem. Bé, jo continuaré el programa des d'aquí, però si sento repicar els bastons, ho aviso i ho comunico. Ja saps que estem en dansa. Oh, i tant, que sí. Gràcies i bona diada la de diumenge. Moltes gràcies per tota aquesta entrevista. Una abraçada. Continuem. CaixaBank és el millor banc d'Espanya i el més innovador del món, segons les publicacions britàniques Euromoney i The Banker i les entitats nord-americanes Bay i Finacle. Uns reconeixements internacionals a la confiança de 14 milions de clients i a la feina dels nostres professionals. I és que ser fidels als nostres valors és el que ens fa únics. Perquè no som només un banc, som CaixaBank. Doncs el so de la nostra cultura popular, de la nostra música, continuem parlant, com dèiem justament, d'això, de cultura popular. Sant Jordi és una festa que convida a sortir al carrer. La climatologia també ens ha convidat avui a fer-ho, i això que ahir semblava que anaven maldades, però no, ens n'hem sortit. Llibres, roses, emocions, petons, abraçades i cultura popular. Parlàvem ara amb bastoners, i ara és el moment també de marcar-nos a l'agenda una cita sortint d'aquí, del nostre plató improvisat de Canal Terrassa Vallès i la Ràdio Municipal, tots cap a la plaça Vella, perquè allà hi tenim castells, amb dues colles, Minyons i Castellers, i és el moment de parlar amb el recentment estrenat... Bueno, fa tres mesos, ja. Bueno, tres mesos passen volant. Home, Cesc Poch, què tal? Bona hora, Mariona, i bona tarda. Com anem, els Minyons? Els Minyons, home, hem començat aquest any, anem forts, eh? Molt forts, eh? Bueno, això promet que diuen, eh? Aquest any sí. Aquest any sí, això m'agrada, és un lema, aquest any sí, Mariona. Avui, Diada de Sant Jordi, com sempre, podem dir que tot i que la temporada ja ha començat fa un ratet, una estoneta que diuen, sí que és com una mica el tret de sortida oficial, oficiós, i que ens agrada, no?, el de Sant Jordi. Home, la primera diada important que fem i significativa és la de Sant Jordi, és la primera diada forta a Terrassa, no?, que estem a casa. Aquest any, per la preparació que hem fet dels castells, doncs ja n'hem fet alguns de grans en algunes actuacions prèvies, però normalment és l'actuació més de llançament, però com que aquest any ja venim d'algunes actuacions fortes, avui penso, ara els tècnics sé que estan reunits acabant de discutir els castells d'avui, però segurament farem un Sant Jordi que feia, si tot ens va bé, que feia temps que no veiem. Farem una pausa d'aquelles de dos segons, que no s'espantin els tècnics de so, dos segons per deixar pas al suspens. Avui, ja els he fet els dos segons, eh? Avui, doncs, a la plaça Vella, una diada amb Minyons que feia temps que no passava, si tot va bé. Home, això del si tot va bé sempre és el que hem de dir, no? Perquè els castells s'han de carregar i descarregar, però estan assajats, els assajos ha vingut gent, i a més és l'actuació que venen més castellers i que també hi ha el públic, i actuar a la plaça Vella és molt agraït. És emblemàtic, és agraït, és emocionant, és molt agraït. És emotiu, però és clar, no hi ha actuació sense un dels pilars, deixem-ho dir així, fonamentals de tota colla castellera, que és el públic, la pinya, la gent, i per tant des d'aquí els convidem a tots a venir. A quina hora, Cesc? Dos quarts de vuit a la plaça Vella. A dos quarts de vuit a la plaça Vella, jo els veuré des d'aquí perquè tinc línia directa amb el carrer Cremat i per tant a fer pujar castells. Deixa'm acabar per preguntar-te, la temporada, aneu forts, heu arrencat forts, la temporada es presenta potent. Per cert, nou blog, pot ser? Allò... Hi ha un blog, hi ha un nou blog de la colla. Feu el tafaner per internet, home. Es diu Un pis més. Clar, com no podia ser d'una altra manera. Un pis més, blog, i allà hi trobarem, perquè avui he fet el tafaner, l'agenda, les fotos, les novetats, el que es feu, el que no feu també ho poseu. El blog vol ser complementari a la pàgina web, perquè a vegades pensàvem que s'escriu poc de castells, s'opina poc, i en aquesta ciutat, de llarga tradició castellera, poder hi ha poc debat, poca vida, i els mitjans de comunicació hi som, però hi som molt,
el relat de l'actuació, i a vegades hem pensat és bo doncs, que hi hagi una miqueta més de reflexió, de literatura i per això, de coses per llegir. I perquè a vegades les colles castelleres també vivim a les xarxes socials, no? Però home, i tant, són vives, eh? Són autèntiques, de cultura ancestral, però són d'ara, també. Però no ho podem fer tot amb 140 caràcters, a vegades necessites una miqueta més. Avui els 140 caràcters el que hem de fer és captar, no?, a nivell de lingüística allò que passi a la plaça Vella 7:45. Aprofito per dir, poseu hashtag Sant Jordi Terrassa, així som trending topic a nivell mundial, i gaudir de la jornada. Deixa'm fer, perquè m'agraden les reflexions i les crítiques que feu sempre, i per tant, en aquesta taula sempre passen coses. Cada Sant Jordi em comprometo a que passin coses al llarg de l'any. Aviam. Bueno, home, clar, i més, com que hi ha públic, no puc dir pas que no ho he dit d'aquí dos dies. Per tant, parlarem més de castells fora del Dia dels Castells. Què et sembla amb la ràdio municipal, també amb Canal Terrassa, amb les xarxes, amb el Terrassa Digital, el compromís de mica en mica en explicant, fent pedagogia, literatura i explicar aquest moviment que es mou a Terrassa? Home, Mariona, estarem encantadíssims. Bravo! Ja saps. Val. Escolta, t'han regalat la rosa? No, encara no. I quin llibre t'han regalat? Saps què passa? Que jo a les 7 del matí estava a la feina, ja, allò, i encara no he fet de... Jo ja l'he comprat. Vam fer ahir? Què vau fer? Vam fer assaig i vam vendre les roses a la sortida de l'assaig. De manera que vaig arribar a casa ja amb les 3 roses a punt, per la meva dona i les meves filles, i aquest matí he quedat com un senyor, tu. Clar. Home, savi, val per tot un castell amb folre i manilles. Les vam esgotar, eh? Totes les que vam posar, totes les gràcies. Home, clar. Escolta'm, ja que acabem, un títol per recomanar als nostres oients i telespectadors. Va, mira, un títol per Sant Jordi. Jo m'he comprat, perquè també sóc dels que em autoregalo llibres, Estallers de mà en mà, que és el llibre disc d'antologia de l'Estallers, amb cançó musicat pel Borja Penalba. Uau. I un altre actor del País Valencià, brutal. L'Estallers és necessari. És necessari, per tant, una recomanació. Cesc Poch, Minyons de Terrassa, gràcies, bon Sant Jordi. A 7:45 us vull veure traient el cap per darrere la Torre Palau. Vinga, cuideu-vos. Adéu. Continuem amb cultura popular, bastoners, minyons, i ens falten ells, els castellers. Ara l'entrem. Vinga, una pausa. Hey, mom, are we ready for next Sunday? Esclar que sí. Aquest diumenge 27 d'abril anirem a Sant Esteve Sesrovires. Agora International School Barcelona celebra el torneig inaugural de pàdel amb una dolça gincana esportiva per a tota la família i masterclass de pastisseria. Diumenge 27 d'abril, més informació al web www.agoraisbarcelona.edu.es o al 93-779-8928. Us hi esperem. Les 6:27, 28, el rellotge m'acaba de canviar el número. Per tant, les 6:28, okay, el que és el mateix, quan falten 2 minuts per 6:45 de la tarda, diguem-ho bé. Continuem parlant de cultura popular, la Diada de Sant Jordi fantàstica, amb una temperatura excel·lent, llibres, roses i emocions, potser les tres paraules més utilitzades i dites al llarg del dia d'avui. I, com deia, continuem parlant de cultura popular, bastoners, minyons, i ens fan falta els castellers, per tant, tenim el seu president, Carles Bistuer. Bona tarda! Hola, bona tarda. Avui també la fareu grossa. Bueno, procurarem fer-la el més grossa que puguem. Si més no, anar avançant passeig a passeig, que és la nostra feina, no? Oh, i tant que sí. Quan dic fer-la grossa, vull dir grossa d'esprit, d'acord, sí, d'ànims i d'alegria i de convidar això sí que no falti a tothom a plaça, no m'imagino. Sí, tant. Carles, comença pràcticament la temporada amb nous càrrecs, noves cares, no nous noms, perquè ja formeu part de tota la família de castellers, entre ells el teu, en una assemblea que va tenir lloc ara fa un parell de mesos. Bueno, a mitjans de febrer. Per tant, cap a on anem? El camí de castellers, cap on passa aquest 2014? Bueno, aquest 2014 passa per mirar d'assentar les bases fermes, doncs, per tal de poder aconseguir mirar de fer actuacions amb el màxim de castells de 8, mirar que els troncs siguin el més ferm possibles i, sobretot, la feina més important, que per això dic que anem passet a passet, és perquè enguany sí que tota la part de dalt doncs la fem pràcticament nova, i llavors doncs, bueno, cal assegurar les passes, perquè bueno, les criatures de dalt s'ha d'anar amb compte amb elles. No? És clar que les construccions castelleres són un plaer visual per tothom qui les mira, però hi ha una feina, hi ha una tradició, hi ha unes hores de passió i assaig, i per tant
Som una gran família, en definitiva. No ho he dit abans, tot i que el que diré ara és extensible a totes les colles de cultura popular de la nostra ciutat, però sí que és veritat que participar, formar part d'una d'aquestes colles, en aquest cas els castellers, és una gran experiència emotiva i familiar, i des d'aquí vull convidar, ara que s'acostarà l'estiu, a que els papis apuntem els nens a tallers, que els apuntem a formar part d'una colla. Això va més enllà de la cultura, això són arrels. La veritat és que sí, perquè bueno, les colles castelleres, una de les coses a lo millor que ens fan diferent d'altres entitats de cultura és doncs, que hi ha cabuda per totes les generacions. Clar. No? Vull dir, nosaltres a la colla, com a totes les colles del món casteller, estic segur, doncs hi ha famílies que hi ha tres generacions participant doncs, de, cap de setmana rere cap de setmana de lo que és la família castellera. No? I bueno, la veritat és que dubto que hi hagi llocs on hi hagi tanta cabuda per tanta gent diferent, de diferents edats, i on tothom doncs, pugui tenir el seu lloc, se senti implicat. I bueno, una mica el que es tracta és això, no? D'anar passant doncs, les arrels generació rere generació per tal de que no es perdi. No? I que no es perdin els valors, que en saben molt i també fan una bona pinya. Per tant, Carles, avui, com dèiem, bé, no, avui no, d'aquí una horeta, dos quarts de vuit, sí. Avui no, ja d'aquí una hora, com dèiem també a la plaça Vella, ens pots avançar allò, el programa, una mica, què és el que podrem veure? Ja sabem que les construccions estan treballades, que tot depèn de moltes coses, però més o menys, va, alguna cirereta del pastís? Bueno, en principi la idea és repetir les actuacions que hem fet les dues últimes actuacions, que són els castells de set de gamma alta traient la torre, i una mica expectatives de poder fer un passet més doncs, si fóssim prou de gent per assegurar ben bé la pinya del set de set, que és el pas següent doncs, que sé que tècnicament és l'objectiu que hi tenen, doncs aquesta seria una possibilitat. Si no, doncs, bueno, com a poc doncs, repetir el que vàrem fer diumenge a Sants i el dia de la diada del local, doncs, que sí. També fa tres setmanes també sí. Anem poder fer aquesta actuació. Doncs vinga, va, a tots. Jo us deixo. Quan feu una mica el salt, això sí, amb els cascos posats, els auriculars a l'orella per escoltar-me per tots des de la plaça Vella per fer pinya amb els castellers de Terrassa. Carles, per acabar, un llibre per recomanar avui, dia de Sant Jordi? Diuen, bueno, la veritat és que de llibres n'hi ha molts i que tothom parla de molts títols sí? I de moltes coses. Sí? I a mi el que m'agradaria realment, més que classificar un sol llibre, és doncs, animar a la gent que no només és el dia de Sant Jordi el dia de comprar el llibre, que sí que queda molt bé, que la gent va amb el llibre al bracet sí. I marcant una mica de territori, però jo més que un llibre el que recomanaria és que l'acció de comprar el llibre que no només es quedi el dia de Sant Jordi, sinó que es vagi repetint no setmana rere setmana, però sí doncs, que quants més millor. No? Literatura cada dia de l'any, perquè la literatura és cultura i en definitiva ens fa i ens uneix com a poble. Carles, gràcies, seguirem les actuacions i el mateix compromís que he adquirit amb el nostre predecessor, amb el Cesc Poc, també l'adquireixo amb vosaltres. Des dels mitjans parlarem de i amb vosaltres i farem pedagogia d'aquesta cultura tan ferma. Molt bé, nosaltres agraïts i ja hi podeu comptar, i tant que sí. Gràcies i bona diada. A vosaltres. Ara sí que toca, si més no, veure una mica d'aigua, perquè aquí la climatologia i el sol m'encanta, però necessito refer-me una mica, una pausa molt curteta i continuem. Me n'aniré amb cotxe, sense moure'm d'aquí. I després, atenció, perquè tinc un llibre aquí, El fil vermell i altres contes, que és una delícia, i del qual en parlarem. No marxeu des de casa, des de Canal Terrassa, des de la Ràdio Municipal. Continuem en directe. Fins ara.